seguit anem a dissenyar el que serà la sessió d'examen o les característiques del qüestionari. Per fer-ho, activem edició del curs, baixem fins a la secció on volem ficar o incrustar el qüestionari, cliquem aquesta opció, cliquem qüestionari, afegir, i comencem a omplir els diferents camps. Per exemple, aquí fiquem el nom de l'examen, que pot ser primera avaluació, segona avaluació, per temes, etc. Aquí podem ficar una sèrie de explicacions de com ha d'anar l'examen. Aquestes instruccions les veurà l'alumne abans de començar. A temporalització, el que fem és ficar quan estarà actiu aquest examen. Per exemple, aquí estarà aquest dia anem a ficar des de les 17:00 fins a les 18:00. Vol dir que el qüestionari estarà actiu únicament en aquesta data, d'aquesta hora, a aquesta hora. Temps límit és molt interessant perquè podem ficar 20 minuts, que és el temps que donem a l'alumne per fer l'examen. Cal dir que si l'alumne comença a fer l'examen a les 17:50, encara que té 20 minuts per fer l'examen, se li tancarà als 10 minuts d'haver començat. Això cal tenir-ho en compte. Quan el temps s'ha finalitzat, és a dir, quan han acabat els 20 minuts, aquí tenim 3 opcions del que pot passar. Podem triar aquesta. L'enviament es realitzarà de forma automàtica, encara que l'alumne no hagi acabat. El període de gràcia d'enviament és si li deixem una estona més, encara que no pugui modificar les preguntes. Qualificació. El tipus de categoria on estigui englobat o inclòs a l'examen el podem configurar en aquesta opció de l'apartat Administració, Qualificacions i Configuració de qualificacions. Així doncs, podríem ficar l'examen dintre d'un grup que fos conceptes que en total, com a molt, puntua un 30% de la nota. Però aquest no és el cas d'aquest vídeo, explicar aquestes opcions. Qualificació per aprovar, podem parlar d'un 5, intents permesos. Això és molt interessant perquè podem ficar aquí sense límit, o sigui, l'alumne pot fer l'examen tants cops com vulgui, però si toquem aquesta segona opció podríem definir que l'única nota que a nosaltres ens ha de comptar és el primer intent. Si ho deixem configurat d'aquesta forma, l'examen es converteix en una eina didàctica més que en un examen, a part de ser-ho. Esquema, això vol dir com es presenten totes les preguntes. Si cliquem totes les preguntes en una plana, vol dir que totes les preguntes apareixeran de cop quan obri l'alumne l'examen. Comportament de les preguntes, que es barregin, aquesta és una opció bastant recomanable. La retroalimentació diferida vol dir que el resultat i la correcció l'obté l'alumne un cop ha finalitzat tot l'examen i ha enviat el seu intent. Revisar opcions. A mi particularment m'agrada deixar clicades únicament les opcions d'aquí, d'immediatament després de cada intent, que vol dir que un cop finalitza l'alumne l'examen pot revisar si les seves preguntes són correctes, incorrectes i la seva puntuació. Per tant, descliquem tot i deixem activat únicament aquesta part. Apariència de l'examen. Aquí el que és més remarcable són els 2 decimals de la nota. Restriccions per accedir a l'examen, també això és molt interessant quan, per exemple, no tenim ordinadors suficients per tenir tot el grup fent l'examen i tenim mig grup fora de la classe esperant. Doncs aquí podem ficar una contrasenya per accedir a l'examen, de tal forma que l'alumne ha d'escriure-la quan accedeix. I els alumnes que estan esperant fora de l'aula doncs no poden accedir des dels telèfons. Retroalimentació global vindria a ser que
són missatges que nosaltres donem als alumnes segons la franja de nota que han obtingut. Si aquí jo fico un 80%, vol dir que l'alumne que tregui entre un 8 i un 10 rebrà el missatge que jo escrigui aquí. D'acord? I puc afegir més camps i fer fins i tot doncs, nota per nota o des de 5 cap a baix, dir-li el tema que ha de repassar, etc. D'acord? Aquí ajustaments del mòdul, si tenim un crèdit que està dividit per grups, podem ficar aquí el grup tal com estigui definit, grup A, grup B, o si no hem fet grups perquè només tenim un grup classe, doncs ho deixem així. Restriccions d'accés, doncs aquí, si obrim, podem definir que aquest qüestionari es pugui realitzar únicament si l'alumne ha tret notes en X nota en exercicis anteriors. ¿Vale? En principi això seria el més remarcable. Guardem els canvis i ja tenim aquí preparat l'examen. En aquest moment hem definit com és el qüestionari o la sessió d'examen, però no tenim les preguntes. Això serà el contingut del següent vídeo.